La crisi del sector immobiliari ara és evident, però fa molt temps que es detecta que el mercat de la compra-venda de pisos estava més que saturat. Algunes empreses ja fa temps que estan buscant oportunitats a l'estranger, fins i tot en països tan llunyans i tan diferents al nostre com la Xina. Sergi Vicente n'ha localitzat una d'aquestes empreses al nord del país, en una província molt allunyada de l'epicentre del terratrèmol d'ahir. Si tens un negoci al cap, participa al Premi Fem Empresa de Fundació Caixa Tarragona. Aquesta parella està buscant pis. No és una feina fàcil. Els últims anys, a moltes ciutats xineses, els preus s'han duplicat o fins i tot triplicat. Ciutats que han crescut en vertical i en horitzontal i que han obert un món d'oportunitats a tots els fronts del sector immobiliari. Compradors, venedors i intermediaris. La intermediació immobiliària fa pocs anys que va arribar a ciutats com Xi'an, però és un sector en expansió. Del boom immobiliari s'ha passat a l'etapa en què les cases canvien de mans. En aquest context, 5 empresaris catalans van fundar l'any passat Caotí, una de les primeres immobiliàries de la ciutat de Xi'an. Quan nosaltres vam arribar no existia el negoci de la intermediació immobiliària. Realment s'estava construint moltíssim, i això es pot veure quan vas pels carrers de Xi'an, però no existia la pura intermediació. Era un negoci nou. Nosaltres creiem que en la nostra experiència a Catalunya podíem venir aquí a aportar aquesta experiència i fer creure als potencials clients que som un servei molt important. És un sector que aquí a Xi'an, a la província de Shanxi, no estava gens desenvolupat, no hi havia experiència, hi ha molta població, hi ha molt moviment, molt intercanvi d'immobles. Amb la imatge de marca dels edificis d'Antoni Gaudí, Gaudí va obrir la seva primera oficina l'octubre passat. El proper pas serà franquiciar el negoci i, si va bé, estendre-la a altres ciutats xineses. Els 5 socis catalans esperen importar un model de negoci molt diferent al que habitualment se segueix a la Xina, basat en expectatives de benefici ràpid i poc estable. Ells tenien més agafar el telèfon, buscar informació només per internet, agafo un pis i el promociono sense anar a veure'l, o sigui, tota la feina així mal feta. I el fet de, primer s'ha de conèixer el client, s'ha de conèixer les seves necessitats, s'ha de conèixer l'immoble abans de promocionar-lo. Però Caotí no és l'única firma estrangera en aquest mercat tan atractiu. Franquícies com la nord-americana 21st Century han obert en pocs mesos més de 20 oficines arreu de Xi'an, amb una inversió molt superior a la de Caotí. A l'altre extrem, pissarres amb els preus dels pisos escrits amb guix i agències càpsula com aquesta. Negocis familiars o individuals, sense inversions ni logotips, que es dediquen sobretot a les vivendes més barates. Sens dubte, aquest és aquí un sector acabat de néixer, on tots esperen treure algun rendiment. És un sector immens, com tot el que es produeix a Xina, no? Aquesta ciutat en concret tenim 8 milions d'habitants. Doncs clar, el sector a què ens dirigim és enorme, hi ha un potencial molt, molt gran. Avui hi ha visita al barri de l'Aviació, a la rodalia de Xi'an. Caotí ha obert una oficina al que serà el centre de producció aeronàutica més gran de tota la Xina, amb desenes d'empreses nacionals i estrangeres. So it will be 200,000 people total live in this aviation city. So this is the initial project around 2010. Yeah. En aquestes desenes de quilòmetres quadrats encara per construir, Gaudí espera trobar una plataforma de llançament i cultivar les relacions i influències personals, donant suport al projecte estrella del govern local. El nostre eix de negoci és la intermediació immobiliària, que és el que hem vingut a fer en principi, però això és un eix que s'ha de nutrir de diverses ramificacions. En principi volem ser una miqueta la porta a empresaris catalans i espanyols i europeus que vulguin venir a invertir en aquesta zona. Un factor més, de la mateixa manera que estem parlant d'Europa cap a Xina, també podem parlar de Xina cap a Europa. A Xina hi ha molts empresaris, hi ha molta gent que ha fet molts diners en èpoques recents, les privatitzacions, que tenen molts diners i que volen invertir a l'exterior. La barrera idiomàtica i el pes de les relacions personals fan que la feina del soci local, la senyora Lin, sigui fonamental. Lin s'encarrega de l'agenda diària, amb visites a institucions com la Cambra de Comerç de Xi'an o l'empresa d'aquesta dona. D'aparcar bicicletes als anys 80 ha passat a tenir una de les constructores més importants de la ciutat. El somni de la majoria de xinesos i un símbol del miracle econòmic xinès.
Projectes, plans, previsions, maquetes... No és el present, sinó les expectatives de futur i el fet que altres encara no s'hi han interessat. El que fa que aquesta sigui una aventura arriscada, però temptadora. Podríem haver anat fins al camp a gravar això, però de fet això és un barri de Xi'an. Aquests terrenys abans rurals s'han convertit ja no en la rodalia, sinó en un barri més d'aquesta ciutat. Tot això està passant a tota la Xina. Altres ciutats, abans, a Pequín, a Xangai, a Shenzhen, van viure un creixement similar. I Xi'an, com moltes altres capitals de l'interior del país, l'està vivint ara. Ciutats que absorbeixen cada cop més població rural, que deixa el camp per una feina en la indústria. Pagesos convertits en gent de ciutat i gent de ciutat que veu millorar el nivell de vida i que de mica en mica es converteix en allò més semblant a la classe mitjana que ha tingut mai la Xina. Les excavadores i el creixement en vertical han canviat la cara a barris sencers, però sovint amb les protestes de veïns que, com aquests del centre de Xi'an, es resisteixen a deixar les seves vivendes perquè rebutgen una indemnització que consideren insuficient. Viuran traient l'aigua de canonades trencades i enganxant-se a la línia elèctrica com puguin, fins que l'empresa constructora els compensi amb el que considerin just.